Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. Avui és un dia trist. Sí, molt trist. Sí. Perquè... Bueno, l'Oriol... Bueno, què? First Man. Bueno, First Man, Director... Neil Armstrong. A mi em fa una mandra aquí. Uau, pues... O sigui, em fa tanta mandra que no he fet Ni els deures. res de deures. El nostre alumne avantatjat no ha fet No els he mirat deures. Adrià, m'acabes de Sí, decebre el vaig veure al cine. d'una manera... Però és que... Però jo els he fet. M'espero. Oh! Jo els he fet. Oriol, doncs il·lumina'ns, perquè... Oriol. Director de Whiplash i La La Land. Whiplash i La La Land. La La Land. Poc se'n parla Whiplash. de Whiplash. Whiplash. I poc se'n parla de La La Land. Bueno, no, La és que La de La La Land Land se'n parla massa. Se'n parla massa. Sí. Què passa? Què? En Ryan Gosling, tio. Espero un Driver 2.0, m'espero un Blade Runner 2.0, m'espero un tio que no parlarà en tota la pel·li perquè jo crec que és un tio amb problemes seriosos de memòria. No, Però Hi ha Blade Neil Runner. Armstrong era un tio... Silenciós, no, també? No era molt sociable. Fantàstic! Ja està, llavors de puta mare. Anem a dormir al cine. Tio, Bueno, m'agrada gent. us dic, director de La La Land i Whiplash, bon director, jovenet A mi encara, m'agrada 33 molt. anys. Damien, però ho fa molt bé. la Chazelle, crec que és, o la Ei, Chapelle. sí, sí, o- Tindrà detractors i tindrà el que vulguis, però La La Land, a mi, m'agrada. Sí, sí, molt bona, i Whiplash encara més. A mi m'agrada. I M'agrada més Whiplash, que La La Land. Whiplash és brutal. No bona, no. A mi tampoc em va semblar brutal, Whiplash? però em va semblar una bona pel·li. Pues encara Tenint en més compte que la van que- gravar en 3 dies, és una molt bona igual. pel·li. Sí, la van gravar en 3 dies. Pues encara em sembla més bona. Ara riurem, eh? Vosaltres espereu-vos perquè ara riurem. Estem aparcant. Molt concentrat. Jo espero segurament una bona pel·li amb un bon argument. La vida de Neil Armstrong segur que és apassionant, però una actuació deficient bueno. per part de Ryan Gosling, que segurament tindrà molts fans en el món de la seva actuació, però jo no en soc fan. Jo, més cap als actors, etc., vaig perquè l'Apollo 11, Sí. tinc ganes de veure els programes de la NASA, el Gemini, em sembla que es deia, i altres... No sé Una quan manera- realística serà. No ho sabem. No sabem ni si van anar a la llum, Tinc ganes. per tant. Penses que no? Poc se'n parla. No ho esteu notant, però estic suant la cancel·lada. Per què? No ho sé. Això d'aparcar, tio, un moment. Ho has fet molt bé, ho has Poc fet se'n molt bé, parla. la La línia, eh? Eh? Té les bases per ser una bona pel·li. Anem a veure. Sí, sí, una gran història. Damien, confiem en tu. Ryan Gosling. Tio, calla't ja. Què? Boníssima. Espectacle, espectacle. Boníssima. M'he de menjar les meves paraules. Espectacle. Boníssim. Patates. La vida de Neil Armstrong i la seva dona, perquè per mi la seva dona també és molt protagonista d'aquesta pel·lícula. la família, bueno, és... Més la dona, que veus el patiment i... Bueno, sí, però vull dir, Neil en el... Neil Armstrong, des dels programes Geminis, que eren els primers vols espacials, intentaven acoplar-se en diferents naus, fins als programes dels Apollos, sí, tots els sacrificis que es fan per arribar allà. És... O sigui... És molt intensa, la vius molt intensament, molt. Et creus que vas a la lluna. No només per l'emoció, no només per l'emoció del tio anant, moltes imatges en primera persona, sinó o sigui, com ho juga el director amb la música i els efectes. O sigui, estàs vivint l'ansietat aquesta de estic anant amb un cachivache al desconegut. O sigui, és... I jo em pensava que seria més un drama així lent, etc, però és que és molt tot. O sigui, és una pel·li densa, i és una pel·li que t'agrada agradar al cine per gaudir-la. Perquè t'agradi aquesta pel·li. Sí, no és un blockbuster fàcil de pair. Perquè només amb l'actor ja saps que vas a veure poc diàleg. Sí, ja saps que vas a veure imatge. I ja saps que vas a veure, poc se'n parla, d'una banda sonora increïble. Brutal. Ryan Gosling, per mi, han trobat la pel·li que ha quadrat amb el seu personatge que fa sempre. Però té molt més diàleg que en moltes altres pel·lícules, Sí? Bueno, potser sí, però jo he vist en Ryan Gosling... Ho fa superbé. A mi m'ha encantat en Ryan Gosling. Transmet uns sentiments brutals. Vull dir, hi ha un punt de la pel·lícula que veus com, o sigui, canvia
l'espectre d'ell. O sigui, en Neil era un, passa això, i en Neil és un altre. Encantat. Elogia també moltíssim la dona. Molt, la dona molt bé. molt bé. Papelón, veus, bé, o sigui, és l'altra cara de tot el que es va aconseguir, el patiment que hi ha al darrere, La la família tensió dient- que es viu. I no només el patiment, sinó el què estàs fotent? I la bogeria, Hi ha un Sí, punt sí. de bogeria a la mare. Fins i tot al Aquesta final, sí. quan arriba a la lluna, perquè tothom sap que arriba, evidentment no és spoiler, Alguns escèptics diuen que no, fins i tot quan arriba a la lluna, veus que tot el món ho està celebrant i com la mare, ella està patint i anem a per la direcció. Per mi, brutal. Aquest tio és un geni. Vull dir, L'argument ajudava molt, ja, sí, però- Adrià, bro. Però aquest tio No. és un virtuós de la imatge i la música. Home, tio, Primer la imatge. la imatge. Primer, per mi, com ha captat, No, des de les els escenes... primers 5 minuts de pel·lícula, Sí. és que estàs així, tio. Per mi, com ha captat les escenes de drama, de plor, de patiment, No. fins l'altre extrem de la pel·lícula, que és les escenes Brutal. d'ells en el coet, com tremola tot, com mostra Com ho fan a el tot, seu punt tio. de vista Sí, només sí, per, sí. per les finestres. No fa molts de planos des de fora. no. Molt de plano des de No, dintre no de la vas- no finestra. vas a- Aquest director, o sigui, amb sons i amb imatges és capaç de fer-te sentir que et fiquis en situació. Que pels escèptics com jo, Mhm. que aviat critiquen, el director ha sigut capaç de fer-me posar a la banda del què estan fent anant a la lluna. Sí. Val la pena tots Exacte. aquests diners i totes aquestes vides per a Perquè- la lluna, però quan veus la lluna dius, val la pena. Val la pena. És que val la pena, tio. És Sí, que val la pena. Jo també vull destacar que hem dit la banda sonora, que realment no és allò grans cançons No, triades, no. Simplement és els Els sorolls. moments, Perquè els més a baix moments, són sí, sorolls, sí. simplement. Sí. Ah, són sorolls. O el volum. El volum, El com el volum, puja i el important. baixa. Sí. Brutal. És una pel·li per veure amb un bon cine, amb molt de volum. Molt Sí, important. sí. Que ara canvia molt veure al sofà. Donar-li molta importància a la imatge i al De so. casa. Sí. Molt recomanada. Diem als Molt, nostres molt. espectadors. Molt recomanada, però Molt recomanada. sobretot, Mira-la. Sobretot, Mira-la allà dalt. Mira-la allà dalt. però sobretot si t'agrada el cine, perquè potser en algun moment es pot fer lenta la pel·lícula, potser final, per mi sobretot. exagera una mica en certes coses. doncs jo, per una molt bona pel·li, perquè m'ha transmès tot el que necessitava, només amb imatge i so, jo li poso un 9. Hòstia. Doncs a mi, que m'ha agradat moltíssim, penso que els actors han fet un papelón, el director brutal. També penso que potser es fa una mica pesada, però no gaire. Gens. Jo només un 8, Molt bé. però molt bona pel·li. Jo vull dir que és una pel·li que o sigui, anava amb bones sensacions perquè confiava molt en el director. La pel·li és una carta d'amor, no diré aquí, però és una carta d'amor i a mi això és el que més m'ha transmès i jo li poso un 9. Si t'agrada el cine, t'agradarà aquesta pel·li. Aquesta pel·li s'ha de mirar amb bona qualitat d'imatge i bona qualitat de so, si no, perd tot l'encant. Sí. Tot l'engany. I Damien, t'estimem. Sí, molt bo. Ets el fucker. I Neil, ets un obsès, però t'estimem també. I ja està. Ja Vaya està. Val la pena tots Exacte. aquests diners i totes aquestes vides per a la Perquè- lluna, però quan veus la lluna dius, val la pena. Val la pena. És que val la pena, tio. És Sí, que val sí. la pena.